És la terra més primigènia. La que té un ventall de vida més sorprenent. La més seductora i plena d'història, de mites i de drames humans. Hawaii. 8 illes principals que formen un collaret de maragdes prop de l'equador, en la immensitat del Pacífic. Contemplar-les des de l'aire és un viatge de somni. Sobrevolarem les principals illes de Hawaii. Anirem al Kilauea, un immens volcà fumejant, el més actiu del planeta. Veurem la costa d'una de les colònies de leprosos més famoses, on un sacerdot valent va entaular una guerra solitària contra aquella plaga mortal. I anirem a Pearl Harbor, on una onada de bombarders japonesos va convertir un matí tranquil en un infern que va canviar el món. Seguirem cap a Waikiki i més enllà, on un llegendari atleta olímpic va donar a conèixer el surf a tot el món. Hawaii des de l'aire ens ofereix un panorama únic al planeta. Els Estats Units des de l'aire. Hawaii. El nostre viatge comença a la gran illa de Hawaii. És tan gran que dobla en superfície totes les altres illes juntes. Diuen que els primers pobladors hi van arribar pels vols de l'any 500 després de Crist. Probablement venien de les Illes Marqueses, 4.000 quilòmetres més al sud. El motiu que va impulsar els polinesis a posar rumb cap al desconegut és un misteri. Van navegar per mar obert fins que l'horitzó els va oferir un regal meravellós. La sorra càlida i acollidora de Hawaii. A la costa occidental de l'illa, les restes d'un gran mur de pedra són un monument a l'antiga cultura de Hawaii. Això és Puuhonua o Honaunau, un indret sagrat que, segons els antics, tenia poders sobrenaturals. El mur fa 300 metres de llargada per 3 d'alçada i 5 de gruix i va ser construït al segle XVI. No pas per repel·lir els enemics, sinó per donar refugi. La pena per infringir la llei solia ser la mort. Si el crim era greu, s'executava tota la família de l'acusat. Els infractors tenien una possibilitat. Si podien fugir i arribaven a Puuhonua abans que els capturessin, estaven salvats. Aquí els sacerdots els oferien refugi i perdó. Després, fos quin fos el delicte, el fugitiu podia tornar a casa sense por de represàlies. Durant segles, el món va ignorar l'existència dels hawaians. Però l'any 1778, el capità James Cook, al capdavant d'una expedició de 2 vaixells de la Marina Britànica, va ser el primer europeu que hi va desembarcar. Els illencs van donar una càlida benvinguda a Cook i els seus homes.
però les conseqüències van ser fatals. Es calcula que un segle després de l'arribada de Cook, el 90% de la població indígena havia mort. Víctima del xarampió i d'altres malalties europees. A Cook, la mort li va arribar molt més de pressa. Un any després d'arribar, va ancorar aquí. Uns natius li van robar un bot. I llavors el capità i uns quants mariners van desembarcar per recuperar-lo. Més de 200 guerrers el van atacar. Cook va rebre un cop al cap i va morir. Un obelisc blanc marca el punt on va caure. Més tard, segons la tripulació, uns hawaians amistosos van tornar el cadàver de Cook, o el que en quedava, mans, cuir cabellut, uns quants ossos i el crani sense la mandíbula inferior, tot cremat. Viatjant cap al nord, ens saluda el nou Hawaii. A primera vista, l'illa Gran sembla poc favorable als amants de la platja. Hawaii té menys platges de sorra per quilòmetre que altres illes de l'arxipèlag. Però les que té són les millors de la zona. Alguns dels complexos turístics més luxosos es troben a la costa occidental, com aquest, l'Hotel Mauna Kea. Mauna Kea va ser el primer complex turístic de Hawaii. El van construir el 1965 entre dos antics rius de lava. El propietari era Lawrence Rockefeller, de la dinastia Rockefeller. Era un àngel inversor i es va fer famós en finançar els inicis de dues petites empreses, Intel i Apple. Però també era un pioner del conservacionisme i construïa hotels ecològics que oferien un accés respectuós a la natura. A Hawaii, el seu llegat és l'Hotel Mauna Kea. Passar una nit en algunes habitacions i suites costa $1.000. A l'extrem septentrional de l'illa, la bellesa dona pas al misteri. El que sembla poc més que una pila de pedres són, de fet, les ruïnes de l'antic temple de Mookini Heiau. Diuen que s'hi feien sacrificis humans en honor de Ku, el déu de la guerra. S'hi van oferir desenes de milers de sacrificis, però es va vessar poca sang. Com que un cadàver ensangonat no quedava bé a l'altar, la majoria de víctimes morien ofegades, estrangulades o enverinades. Els que visiten aquest indret sovint afirmen que hi ha un silenci inquietant. S'hi nota un fred estrany, com si les víctimes encara hi fossin presents. Però la resta més tangible d'aquests fets són les pedres del temple. Diu la llegenda que les van portar des d'una vall a més de 20 quilòmetres de distància. Les pedres van passar de mà en mà per una cadena de 18.000 persones que van aixecar el temple en només una nit. Una gesta èpica, si tenim en compte que alguns murs ronden els 9 metres d'alçada. Seguint la costa oriental de Hawaii en direcció sud, trobem un paisatge exuberant. La vall de Waipio.
Abans hi vivien milers de persones que cultivaven bananes, cocos i una planta de gust semblant als espinacs, el taro. Però l'any 1946, un tsunami va devastar la vall. La majoria dels supervivents se'n van anar i la vegetació la va envair. L'any 1961, el president John Kennedy va fundar el Cos de Pau i es va escollir la vall de Waipio per fer-hi un dels primers camps d'entrenament. Era una aula viva, on els voluntaris es preparaven per als rigors de la vida als països subdesenvolupats. Fa molt que el campament es va desmantellar, i ara a la vall només hi viuen una 50 de persones, la majoria pagesos. Aquesta part de Hawaii ha retrocedit en el temps i torna a ser gairebé tan remota i salvatge com quan els volcans la van modelar. La sorra de la platja és negra, perquè aquí l'antiga lava volcànica queia al mar i les onades la trituraven. Al cor de la vall, els cingles superen els 600 metres d'alçada. Hi trobem un dels salts d'aigua més alts del món, amb uns espectaculars 400 metres de caiguda lliure. Vall endins, veiem l'immens ranxo Parker, escenari d'una història d'èxit típicament americana. La història d'un mariner rodamón i pobre que va fundar una dinastia gràcies a la seva punteria. A principis del segle XIX, en aquesta part de l'illa hi pasturaven ramats de bestiar. Eren animals salvatges i perillosos, molt diferents de la raça domesticada actual. En una dècada es van multiplicar tant que la gent se sentia amenaçada. Per controlar-ne la població, un cap local va contractar John Parker perquè caçés uns quants animals. Parker era un mariner de Nova Anglaterra que havia desembarcat a l'illa i era famós per la seva punteria amb el mosquet. Com que el bestiar vivia als congostos, la millor manera de caçar-lo era a cavall. Parker preferia cavalls amb bon olfacte. Tan bon punt veia que el cavall aixecava les orelles, Parker es posava alerta i disparava. Al cap de poc temps, va començar a salar la carn dels animals que caçava i a vendre'l als baleners que atracaven al port. La carn salada va tenir un èxit immediat i es va convertir en la principal exportació de l'illa. La boda de Parker amb la besneta del seu cap va ser l'origen d'una dinastia familiar. Va domesticar un ramat de bestiar i va comprar la terra que veiem. Amb el temps, el ranxo Parker va sobrepassar les 60.000 hectàrees i es va convertir en un dels ranxos més grans dels Estats Units. Al sud del ranxo s'alça l'imponent volcà Mauna Kea. De la base submergida al cim, supera de llarg els 8.800 metres de l'Everest. L'última erupció del Mauna Kea data de fa 3.500 anys. Mauna Kea significa muntanya blanca, per la neu que cobreix el cim. Durant la dècada de 1960, la NASA va enviar els astronautes de la missió Apollo a entrenar-se aquí. Perquè el terreny és similar al de la Lluna. Avui, el volcà encara atreu els científics armats amb els telescopis més potents del món. L'escassetat d'oxigen i la netedat de l'aire el converteixen en un lloc ideal per estudiar el cel.
Els darrers anys, amb l'ajuda d'aquests i d'altres telescopis del cim del Mauna Kea, els astrònoms han fet descobriments fonamentals sobre la formació de les estrelles, l'origen dels forats negres i la xarxa de matèria fosca que s'estén pel cosmos. A només 80 quilòmetres hi ha el Mauna Loa, un volcà immens. Des de l'any 1932, el Mauna Loa ha entrat en erupció 33 vegades, l'última el 1984. L'aire pràcticament pur del cim del Mauna Loa és el nirvana dels científics. Aquí es fan estudis sobre el clima. Tot va començar l'any 1958, quan el geoquímic americà David Keeling hi va instal·lar els seus instruments. Volia esbrinar si el diòxid de carboni industrial feia pujar la temperatura de la superfície del planeta. Keeling va constatar que els nivells de CO2 de l'atmosfera augmentaven a un ritme de 3.300 milions de tones anuals. Va ser un descobriment cabdal. La primera dada mesurable per establir una connexió entre l'escalfament global i l'augment del nivell de CO2. El volcà més actiu de l'illa, i de fet el més actiu del món, és el Kilauea. El volcà escup lava contínuament des del 1983. I allibera roca fosa a 1.000 graus de temperatura. Quan la lava arriba al mar, produeix un gran núvol de vapor com aquest. Però no t'hi pots acostar perquè la inhalació d'aquest vapor et crema els pulmons i et mata en qüestió de minuts. La lava es refreda en contacte amb el mar i s'endureix formant una crosta que amplia el litoral de Hawaii. Des de 1980, la lava ha afegit més de 200 hectàrees a l'illa. Aquestes franges de terra nova, anomenades extensions de lava, pertanyen a l'estat de Hawaii. El control va passar al Tribunal Suprem de l'Estat després que diversos terratinents van reclamar la propietat de la nova costa. El volcà crea, però també destrueix. La lava esborra carreteres, devasta boscos i converteix barris sencers en culs de sac fumejants. Però la vida continua. L'erupció encara dura, però ja es construeixen cases noves a sobre dels vells rius de lava. A l'oest de Hawaii, la següent illa de l'arxipèlag és Maui. El mite de l'aviació Charles Lindbergh va dir de Maui: si hi ha un cel sobre la terra, és aquí. Avui a la ciutat portuària de Lahaina, a la costa occidental de Maui, hi amarra una flota de iots. Però al segle XIX això era el centre de la indústria balenera del Pacífic. Centenars de baleners omplien el port.
I milers de mariners rondaven pels carrers. Entre ells hi havia un jove Herman Melville. Anys més tard, les seves experiències al mar serien la font d'inspiració de la seva novel·la Moby Dick. Ara l'únic que han de témer les balenes són els turistes i les seves càmeres. Maui és la capital de l'observació de balenes en aquesta part del Pacífic. Cada any, més de 1.000 llobartes, com aquesta mare i el seu balenó, migren des de l'Àrtic, on s'alimenten, fins aquí. La mare no s'allunya del fill. Nadaran junts el primer any de vida del balenó, mentre la mare li ensenya les tècniques que necessitarà per sobreviure i créixer. Sembla un joc, però potser li està ensenyant a maniobrar davant de l'atac d'un tauró. Un altre gran atractiu turístic de Maui és la costa. Hi ha més de 80 platges. La majoria són com aquesta, però n'hi ha que tenen la sorra de colors llampants i inesperats. Negre, verd, vermell, tota provinent d'antics rius de lava. Cada racó de Maui és un paradís romàntic. Es considera el destí número 1 del món per a les parelles de nuvis. A l'oest de Maui, les muntanyes i la costa escarpada configuren un paisatge magnífic, tan salvatge que algunes zones encara no s'han explorat del tot. Una gran extensió d'aquesta part de l'illa és reserva natural, la més gran de l'arxipèlag. Hi ha plantes exòtiques que només creixen un pam i mig cada 10.000 anys. No és estrany que s'hi limiti l'accés. Una trepitjada aquí pot causar danys que la natura trigarà milers d'anys a reparar. El pic més alt de la muntanya és el Pu'ukukui, que significa turó de llum. Els antics hawaians creien que aquesta selva era el lloc on es trobaven el cel i la terra. Si això era el reialme dels déus, també era prou bo per als reis. Diu la llegenda que un rei del segle XVIII de vegades s'allotjava a prop de la muntanya, al cim del seu reialme digne dels déus, en una espectacular formació rocosa anomenada Kahakuloahet. Cada matí, el rei saltava des d'aquí i es cabussava a gran profunditat. Cap al centre de Maui hi trobem un mar d'una altra mena. Un mar de canya de sucre. Durant molts anys el sucre va ser la principal indústria de Hawaii i es conreaven plantacions com aquesta. Per increïble que sembli, aquests mateixos camps van jugar un paper molt singular a la Segona Guerra Mundial. Durant dècades, homes i dones d'arreu del món van confluir aquí per treballar a les plantacions. Es parlaven tants idiomes que la comunicació era difícil. Per això els treballadors van començar a crear paraules noves per a la feina. El resultat va ser una llengua franca, pròpia de les plantacions, anomenada pidgin hawaià. Durant la Segona Guerra Mundial, molts dels soldats que combatien al regiment 442 eren de Hawaii. Es diu que els alemanys no van poder desxifrar el codi de les transmissions radiofòniques del regiment 442 perquè la majoria es feien en pidgin. Seguint la costa oriental de Maui en direcció sud, entrem en un món a part. La carretera que va a la ciutat de Hana.
una via sinuosa de 85 quilòmetres que s'ha guanyat el nom de carretera cap al cel. Fa 800 anys, els habitants de Maui van convertir això en la llar dels déus. Aquest temple enorme, Pi'ilani Heiau, està construït amb roca volcànica i ocupa més d'una hectàrea. Però potser l'edifici més conegut de Maui, almenys per als mortals, és aquest. Una església al sud de l'illa on reposa l'aviador més famós de la història, Charles Lindbergh. Famós pel seu vol en solitari i sense escales de Nova York a París l'any 1927, Lindbergh va passar els últims anys de la seva vida a Maui. El 1947 li van diagnosticar un càncer de pulmó i li van donar una setmana de vida. En lloc de seguir un tractament al continent que podia haver allargat aquest termini, Lindbergh va comunicar al seu metge que volia morir a casa. «M'estimo més viure 2 dies a Maui», va dir, «que passar 2 mesos a Nova York». Illa endins, des de la tomba de Lindbergh, trobem el Haleakala, el volcà dormit més gran del món. El nom significa Casa del Sol, perquè a l'alba sembla com si el sol sortís de dins del cràter. El cràter fa 33 quilòmetres de circunferència i 900 metres de profunditat. Al cim, la sensació de soledat és aclaparadora. Després de visitar-lo, Mark Twain va escriure: «Em vaig sentir com l'últim home de la Terra, ignorat pel judici final i abandonat a mig camí del cel. Una relíquia oblidada d'un món desaparegut». Deixem Maui i volem en direcció oest. La següent parada és Lanai. Lanai és una illa privada amb 2 complexos turístics exclusius. Tan exclusius que l'any 1994 la van escollir per a un dels casaments privats més extravagants de la història. Van reservar totes les habitacions de l'illa i les van mantenir buides. Els pilots d'helicòpter de les illes del voltant van cobrar per no volar. La seguretat era tan estricta que els únics que podien accedir a l'illa eren el centenar de convidats al casament. El preu, tant se val. El nuvi era l'home més ric del món, Bill Gates. Un dels indrets més fascinants de Lanai evoca una època passada. És aquest, la platja del naufragi. Aquest vaixell de la Segona Guerra Mundial és un dels centenars d'embarcacions que els traïdors corrents de l'illa van arrossegar i embarrancar els esculls. Però aquesta nau no va acabar aquí per un accident. La van enfonsar expressament després de la guerra perquè era la manera més barata de desfer-se'n. Al fons del mar hi ha una munió de vaixells. En la dècada de 1820, el vaixell americà London es va enfonsar aquí. Duia una fortuna en or i plata. Ningú no sap si queda gaire del tresor enfonsat esperant que algú el recuperi. A pocs quilòmetres al nord de Lanai
hi ha Molokai, una illa petita d'increïble bellesa. Els penya-segats del nord són els més alts del món. S'alcen de 600 a 900 metres sobre les onades. Però aquesta bellesa amaga una història molt diferent. La costa del que temps enrere va ser una famosa colònia de leprosos està puntejada de làpides. La lepra és una malaltia crònica i infecciosa que desfigura la pell. Al segle XIX, el govern exiliava els malalts aquí. Les condicions de vida eren salvatges. Un testimoni va dir: "Prepara't per a Molokai, com per a la tomba." Però un home ho va voler canviar. Durant 16 anys, un sacerdot belga, el pare Damien, va cuidar els malalts de l'illa. Els rentava les ferides, els construïa cases decents i també els enterrava quan a milers sucumbien a la malaltia. Al final, el pare Damien també va contraure la lepra. Va morir a la colònia l'any 1889 i està enterrat al cementiri d'aquesta església. Un segle després, l'Església Catòlica el va beatificar, un pas previ a la santificació. Les tombes de Molokai són testimoni de la seva extraordinària vida. Anant cap a l'oest, trobem l'illa d'Oahu. Es materialitza sorgint del Pacífic com un miratge exuberant i verd. L'illa només fa 70 quilòmetres de llargada per 50 d'amplada. Però tot d'una ens sorprèn un contrast inesperat. Honolulu, la capital de l'estat i la ciutat més gran de l'arxipèlag. El centre de Honolulu es considera un dels nuclis urbans més compactes i bonics dels Estats Units. La major part del districte financer i de negocis i també els gratacels residencials estan elegantment concentrats en només 12 carrers. Com que Hawaii queda tan aïllat, l'arxipèlag és esclau de les necessitats energètiques. El 90% de l'energia prové de les importacions de petroli. Però bufen vents de canvi. L'Estat s'ha proposat ser ecològic i per al 2030 té previst produir el 70% de l'energia que necessita. Per exemple, aquest parc eòlic converteix les ratxes de vent en electricitat. Una sola turbina genera prou energia per subministrar corrent elèctric a centenars de llars. A Oahu, els científics investiguen per obtenir energies renovables a partir dels recursos naturals de Hawaii. Com ara bombar aigua de mar freda per proporcionar aire condicionat al centre de Honolulu. O transformar algues en biodièsel per als cotxes i els camions. Hawaii s'ha convertit en un laboratori viu per a l'energia sostenible. Tot i que el turisme és la principal font d'ingressos d'Oahu, aquestes immenses plantacions de pinyes el segueixen de molt a prop. Cap al 1900, James Dole va arribar a Hawaii decidit a començar un bon negoci. Dole, intrigat per la popularitat que tenien aquí les pinyes, va comprar 24 hectàrees de terreny a Oahu i va començar a cultivar-ne.
En poc temps la collita va donar beneficis. La demanda va augmentar i així va néixer un imperi. En el seu moment àlgid, l'imperi Dol produïa uns 250 milions de pinyes l'any. Quan parlem d'Oahu, no podem oblidar el seu atractiu principal, les immenses parets d'aigua. Dos dels millors indrets del món per fer surf són aquí. Waikiki i la costa nord, on trobem la famosa Banzai Pipeline. Aquest esport hawaià, el surf, té almenys 1000 anys d'antiguitat. I Oahu n'és el cor i l'ànima. Quan la primera expedició del capità Cook va arribar aquí l'any 1778, un oficial va descriure així l'espectacular visió dels homes sobre planxes de surf. La gosadia amb què executaven aquelles maniobres tan difícils i perilloses era esbalaïdora i costa de creure. Els primers surfistes cavalcaven les onades sobre fulles de bananer, semblants a les de palmera. La història del surf modern comença amb el Duke, Duke Kahanamoku, medalla d'or a les proves de natació dels Jocs Olímpics d'estiu de 1912. Però el seu gran amor era el surf i la seva habilitat amb la planxa va fer escola. Una de les seves gestes més famoses va ser cavalcar una monstruosa onada de 9 metres davant de Honolulu durant prop de 3 quilòmetres. Diuen que a Oahu tots els surfistes cavalquen les onades amb l'esperit del Duc. I dominant les onades, a la costa meridional d'Oahu s'alça un antic volcà apagat, el Diamond Head, o Cap de Diamant. Els mariners britànics van posar aquest nom al cràter perquè van confondre els cristalls brillants de lava amb diamants. Però la meravellosa vista des del cim de 230 metres és inconfusible. Waikiki i tota la costa meridional de l'illa s'estenen als nostres peus. I precisament perquè domina el Pacífic, l'exèrcit dels Estats Units va comprar el Diamond Head l'any 1904, poc després de l'annexió de Hawaii. El volcà, abans mortífer, es va convertir en una talaia militar i a dins del cràter s'hi va construir un post de comandament de 4 pisos subterranis. No gaire lluny del Diamond Head hi ha el lloc on s'allotjava el president Franklin Roosevelt quan venia al Pacífic. L'Hotel Royal Hawaiian, conegut també com el Palau Rosa del Pacífic. Va ser un dels primers hotels de Waikiki, inaugurat l'any 1927. L'arquitectura està influïda per les pel·lícules de temàtica àrab de Rodolfo Valentino i ben aviat es va convertir en el destí preferit de rics i famosos. Roosevelt va ser el primer president dels Estats Units que va visitar Hawaii i l'Hotel Royal Hawaiian va ser la seu occidental de la Casa Blanca durant la Segona Guerra Mundial.
El 7 de desembre de 1941, uns quants quilòmetres al nord de Waikiki, l'aviació japonesa va llançar una gran ofensiva. Els torpediners van atacar primer. L'objectiu eren els vaixells ancorats al port. Una segona onada de bombarders va atacar les bases americanes d'arreu de l'illa. Centenars d'avions americans van quedar destruïts o inutilitzats abans que els pilots es poguessin ni tan sols enlairar. Encara que costi de creure, els danys a la flota americana del Pacífic haurien pogut ser molt pitjors. Els japonesos havien planejat una tercera onada d'atacs. L'objectiu era l'enorme reserva de combustible de la flota. Afortunadament van pensar que ja havien causat prou destrucció i van avortar l'atac. Gràcies a aquest combustible, la flota americana es va poder mobilitzar i tornar a l'atac als japonesos. En les 2 hores que va durar el bombardeig a Pearl Harbor, es van destruir 21 vaixells. El més malparat va ser l'USS Arizona. Avui, aquest monument domina el cementiri submarí. Prop de 1.200 soldats joves van morir a bord de l'Arizona, quan una bomba el va encertar de ple i va provocar l'explosió del dipòsit de municions. El vaixell es va enfonsar en 9 minuts. Avui, l'USS Arizona Memorial és el destí número 1 dels turistes que visiten Oahu. L'última de les 8 illes hawaianes principals és també la més antiga, Kauai. L'illa va néixer d'un volcà que va emergir del fons marí i que es va extingir fa 5 milions d'anys. Al nord hi trobem la feresta que costa de Napali. Els arqueòlegs hi han trobat restes que indiquen que la zona podria haver estat habitada per un poble llegendari, els Menehune. Aquest poble podria haver estat l'artífex de grans gestes d'enginyeria i ser el responsable del cultiu de les valls que s'endinsen a l'illa. Però un dia, segons la llegenda, van desaparèixer sense deixar rastre. L'encant de Napali encara fa més insondable aquest misteri. La mateixa erupció que va fer sorgir Kauai de les profunditats glaçades del Pacífic també va obrir aquesta cicatriu al seu cor. El Waimea Canyon s'anomena el Gran Canyon del Pacífic. La mitologia polinèsia atribueix la creació d'aquest canyó i d'altres meravelles de l'illa a la deessa hawaiana del foc, Pele. Diu la llegenda que Pele recorria Kauai cavant la terra, tot buscant un pou de foc per viure. Pele va estripar la terra al Waimea Canyon, però només hi va trobar aigua. Finalment va abandonar Kauai i va continuar buscant una llar a les altres illes de l'arxipèlag. Però potser el mite és més real del que sembla. Els investigadors s'han adonat que el suposat viatge d'illa en illa de la deessa del foc coincideix amb el registre geològic de l'activitat volcànica a Hawaii.
L'última parada a Kauai és un dels entorns més humits del planeta, el mont Waialeale. La mitjana anual és d'11.000 litres per metre quadrat. S'escola tanta aigua de la muntanya que hi abunden les cascades. Aquesta, de 100 metres, és famosa perquè surt a la pel·lícula Jurassic Park. Es veu quan l'helicòpter que porta els científics aterra a l'illa. Ara la gent d'aquí l'anomena Jurassic Falls, cascada juràssica. Durant el rodatge de la pel·lícula, un terrible huracà va arrasar l'illa. El rodatge es va interrompre mentre la tempesta desfermava la seva fúria. Els actors i els tècnics es van refugiar en un lloc segur. Però corre la brama que el director Steven Spielberg no va poder resistir la temptació de filmar part de la tempesta per incloure-la a la pel·lícula. Diuen que Spielberg es va enfilar a la teulada amb un càmera i va filmar les grans onades xocant contra l'escullera. La seqüència apareix al film. Hawaii des de l'aire no es pot comparar amb cap altre lloc del planeta. És un viatge enlluernador a través del temps, de la imaginació i d'un gran ventall de vida. Way